són alguns dels protagonistes que ha tingut Territori Contemporani al llarg dels capítols que s'han emès fins ara. Aquest diumenge, a un quart d'11 de la nit, se'ls homenatjarà en el que serà l'últim capítol d'aquest programa produït per BOTV i que costa l'arc es fa a comarques. El programa, el número 63, començarà al taller de l'artista Sergi Aguilar perquè ens parli del seu concepte d'escultura, de l'art i de la importància del concepte de territori en la seva pràctica. També estarem a Vilafranca del Penedès per conèixer Vinceum, el Museu de l'Escultura Cultures del Vi de Catalunya, un espai que acull tota la dimensió de la vinya com a fenomen cultural, etnogràfic i històric a través de les seves col·leccions i d'una mirada cap a la contemporaneïtat.